El cinema i la literatura sovint ens transporten a altres mons. Ens fan sentir i imaginar. Ens donen emocions, ens enrabien, ens fan somiar, ens desperten i ens fan ser rebels. Mai hem de deixar de gaudir de l'art, vinga d'on vinga, del període que vinga, però hem de prendre sempre a tindre visió crítica. L'alumnat de primer Q de l'IES Bovalar, ajudats per els seus amics de Residència Sàvia de Castelló, us presenta la relectura dels mites grecs en esta peça a la que hem anomenat La volta al mite. Esperem que gaudiu d'aquestes històries tant com nosaltres. Hem gaudit llegint els mites originals. Segons sabe, the children, milions de xiquetes són forcades a casar-se, a renunciar al seu dret a l'educació, a l'atenció sanitària, al seu benestar i al seu desenvolupament físic i emocional, forcades a abandonar la seva infància, a deixar de ser xiquetes. Es calcula que quan finalitza la dècada 142 milions de xiquetes hauran sigut obligades a casar-se. La seva família, el seu entorn, la religió i les tradicions són testigs d'aquestes pràctiques esteses arreu del món. Zeus permitió a su hermano Hades, rey de los infiernos, que secuestrara a su hija Persona. Hades se endeudaron al infierno e hizo comer una rana, porque ella nunca más pudiera salir de su reino. Demeter, madre de Persona y diosa de la agricultura, consiguió salvarla. Aún así, la hija de Zeus tiene que pasar 6 meses con Hades para comer de aquel fruto, y es entonces cuando nuestras tierras son exteriores, porque la tristeza de Demeter no dejaba que la vida se abra paso. Saps, Hades? Estic fart de Persèfone. Ah, sí? Doncs jo sempre he volgut emportar-me-la a mi a l'infern. Hades, tinc una idea. Quina? Podràs segrestar-la. Sí, clar. Sí, segur. Doncs demà me l'emportaré. Demeter, ves a collir la teva filla i la podré segrestar. Què? Com que segrestar? Estàs boig? Però fes notar-hi. Què m'he de dir? Què passa? Com que què passa? Anar de seguir que segrestaren a Persèfone. Per què? Així acaba la nostra relació. No, per favor. Persèfone, anem. Anem. Mira, així somriurem. És meravellós. Sí, i a més té un camp de flors molt bonic. Mare, jo de gran vull ser professora de biologia. Pues si t'ho proposes, ho aconseguiràs. Hola, me'n dic Persèfone i soc la nova professora de biologia. Hola, Persèfone! Tens 40 anys i encara no tens xicot? Pero mujer, ¿no te vas a casar? I els xiquets per a quan? No en vols? T'arrepentiràs. Qui et cuidarà quan sigues major? Se te passarà l'arròs. Un hijo solo. Quin home més ridícul, que mates papallones? Seré xicotet i el meu menut, però t'arrepentiràs. Els menys poden ser desacabat amb un animal sanguinari. Has acabat en un animal sanguinari, però mira com t'has quedat. Te'n recordaràs de mi tota la vida. Tonteries. Llançaré aquest fletxador per enamorar Apolo. Soc una jove molt afortunada perquè ja soc independent i demà me n'aniré a Macedònia amb la meva mare Tetis. Dafne, estimada meva! Qui eres? Deixa'm! Soc el teu enamorat. Deixa'm! Vine a mi, Dafne! Auxili! Dafne, estimada Auxili! meva! Dafne, vine a mi! Auxili! Dafne, vine a mi! Auxili! Auxili! Què està passant? Apolo persegueix i no vol parar. Continua tranquil·la, jo despistaré i l'entretindré. Corre, Dafne!
On està Daphne? Qui és tu? On estàs? Soc Temis, la deessa de la justícia, i mai més faràs patir a cap dona. Qui ets tu per a dir-me el que he de fer? Me'n vaig a buscar-la. Mare, ajuda'm, Apol em persegueix i no vol parar. Filla, puja que es tronc amb mi i les aigües del riu Pere ajudaran junt d'ací. No escalfaràs! Te arrepentiràs de molestar a la meva filla. Seus una dona, què em pots fer? Te arrepentiràs del que acabes de dir. En un lloret et vull convertir i així a cap dona faràs patir. Què em passa? Què m'has fet? Gràcies, mare, per haver-me ajudat. Has vist que ara diuen que la pobra xica portava la falda massa curta? Y aquí, a que le había conocido por internet y había ido a su casa. Tu et dones compte que pareix que la culpa sempre és d'elles? Que si beuen massa, que si tornen más soles a casa, que si això, que si lo altre... Eso me suena a mí a la historia de Pandora. La caja, ¿la conoces? Resulta que Prometeo había robado el fuego olímpico y Zeus estaba muy enfadado. Para vengarse pidió a Hefesto que creara a la mujer más bonita del cielo y de la tierra, para que bajara a la tierra y enamorara a los hombres. Ella era Pandora, y en la tierra se casó con Epicneo. El caso es que Pandora no acaba de ser feliz, porque entre todos los dones estaba el de la curiosidad, y no podía dejar de pensar en abrir aquella caja que Zeus le había dicho que no abriera. Así que lo hizo, y de ella salieron todos los males del mundo, y un poquito de esperanza para que los humanos pudieran aguantar tantas desgracias. Com ha pogut ocórrer? Com ha pogut robar el foc de l'Olimp? Pare, tranquil·litza't. No puc! He de venjar-me! Segur que ha sigut Prometeu. Pare, no t'alteres. Deixa'm. He de parlar amb tu. Digues, pare. Vull que facis una dona com Afrodita i que tinguis totes les virtuts. Després passaré a la següent fase que lliurarà tots els mals del món. Faré el que em demanes. Gràcies, fill meu. Ja està. On estic? Tu tranquil·la, jo sóc el teu creador. Espera aquí. Pare, ja he acabat de fer a Pandora. Que bé, ja puc començar la meva venjança. Patiran amb la maledicció de Pandora. Atena! Què passa si Pandora? No hauries d'estar l'illa de Lemo? Ja ho sé, però no vaig poder evitar escoltar la conversa entre Zeus i Hefest. Per això he vingut. Necessito que em dones el do de convèncer a tothom. No puc fer això, els déus me castigarien. Atena, per favor. D'acord, agafa aquesta caixa que és està el poder que me'n demanes. Gràcies, Atena. Zeus, escolta, has de reflexionar. Altra vegada amb això? Deixa'm en pau. Has de pensar en els humans. Ells necessiten el foc, mentre que vosaltres no. Ja ho sé. Aleshores, per què vols castigar-los? Per venjança. Saps que això no és just. No pots castigar-los. D'acord, tu guanyes. No els castigaré. Gràcies, Zeus. Uy, ¿y tú qui eres? Soc Pandora i estic així a causa de la vostra discussió amb els Zeus. Ah, ja està. Això és un problema sense solució. Com a representant dels humans, escolta. He parlat amb Zeus i ha dit que no es castigaria. Així que hem de fer una ofrena per agrair-lo. Per què hem de fer una ofrena? Ells ens maltracta bé. Hem de fer una ofrena per a que els déus no s'enfaden amb nosaltres. Vinga, d'acord. Crec que és el millor per a tots. Gràcies. Digues. Bon dia, representant dels humans. Soc Zeus i he pensat que li podríem fer una cerimònia en honor a Pandora. I vosaltres esteu convidats a la cerimònia que es celebrarà al meu temple de la ciutat demà pel matí, on també teniu que portar a Pandora amb vosaltres. Molt bona idea. Demà serem allí amb Pandora, no et preocupes. Ja hauria d'estar a punt d'arribar. Mireu, ja ve. Hola,
Zeus, què fas així? Felicitats, Pandora! Per què em feliciteu? Pandora, estem així per celebrar la teva cerimònia. Cerimònia? Sí, tu mereixes, per ajudar-nos a reconciliar-nos. Atenció, per favor. Pandora, has demostrat ser una bona mediadora, per això crec que t'ho mereixes. Otorgue el do de la protecció. Gràcies, Zeus, ets molt amable. I gràcies a tothom per aquesta agradable sorpresa. La meva neta mai torna sola a casa. Quan és per la nit, torna sempre amb alguna amiga o algun amic. O els seus pares la recullen allà on estiga, a l'hora que siga. Si alguna vegada torna sola a casa, envia un missatge a les amigues quan arriba, perquè sàpiguen que està bé. De vegades, pel camí troba algú que li diu alguna cosa que no li agrada, o que camina massa a prop d'ella. Llavors agafa ben fort la clau que té preparada a la mà, com si allò fora un arma de defensa infalible. Europa era hermosa, tan hermosa que sus padres no la dejaban salir nunca sola de casa. Iba a pasear con las amigas, que la acompañaban a todos lugares. Y sus hermanos la vigilaban. Pero un día Zeus, disfrazado, la secuestró y la llevó a una isla allí donde dejó con los 2 hijos que ambos tenían. Soc Europa, soc perfecta, tinc les mans perfectes, tinc el pèl perfecte, fins i tot els meus pets són perfectes. No puc deixar-la soles a la meva filla Europa, és perfecta. No puc anar a conquerir la cara descoberta, encara que sigui Zeus, si em descobrissen, no podré conquerir-la. Copete, sempre demanant permís. Que no, sempre has de preguntar si pots fer algo. Imagina que te passa algo. Però ja sóc major, me dona igual. Bé, d'acord, doncs... Bé. Va, solta. Bé, puc ir a la meva amiga? Vinga, d'acord. Gràcies. Que me respira. Mira, un grup de bous. Mira quin bou més bonico. Ves amb precaució, pot ser perillós. Vinga, no sé los cabeza. Ves amb precaució. Mira que bonico, me pujaré dalt d'ell. Fes el que vulguis. Que bé. El meu pla està sortint tal i com esperava. Què? Pots parlar? Ui, crec que ho he dit en veu alta. Qui eres? Soc Zeus, i tu, la meva futura esposa. On anem? A una illa deserta i t'ensenyaré els secrets de l'amor. Què? No! I ara què? Demà te faré l'amor, però avui a descansar. Fins demà. Ja han passat 2 hores, no sé què fer. Qui eres? Soc la deessa de l'empatia i les dones ens ajudem entre nosaltres. Dóna'm la mà i te teletransportaré a la teua casa. Gràcies! Com? Què? Com? Europa! Seré la dona que vulgui ser. Juntes som més fortes. Calladeta no estic més guapa. Rapunzel recogiste la trena que el príncep puja per les escales. No són princeses, són guerreres. De camí a casa vol ser lliure, no valenta. No pot ser la dona de la meva vida perquè és la dona de la seva pròpia vida. Les princeses es mengen la llibertat de les nostres filles. Amb roba o sense roba, el seu cos no es toca. Ella elegeix com es vesteix i amb qui es desvesteix. No es diu guapa. Millor que protegir-les a elles, és millor educar-les a ells. No hi ha pitjor virus que el masclisme. Les dones ja no volen ser princeses, volen ser alcaldesses. Jo sí et crec. Soc l'artista, no la musa. Que ser mujer no le cueste la vida. Ni una menos. Les volem vives. Si tocan a una, tocan a todas.